Hola de nou, benvingudes i benvinguts a aquest capítol, al capítol 2, que s'anomena Referents masculins actuals. En aquest capítol anem a veure, anem a analitzar quines representacions, quines referències hi ha sobre els homes en l'actualitat a través de diferents materials audiovisuals. En primer lloc anem a veure en el cinema, en primer lloc una famosa escena de la sèrie Juego de Tronos, en la que sí que hem vist que hi ha diverses escenes de prostitució, de violacions, i en aquest cas vos mostra la que representa Khal Drogo, aquesta violació, aquesta agressió sexual contra Daenerys, i veiem que aquesta relació al final d'alguna manera es romantitza, perquè ella, arrel d'aquest succés, sí que intenta aprendre a enamorar-lo, a tractar-lo de manera diferent, perquè hi hagi un vincle afectiu real. Aleshores, realment ja no es tracta a aquest personatge com un agressor, sinó ja com la parella de Daenerys. També veiem que aquest personatge masculí es representa com un home fort, seriós, dominant, molt dominant, poc expressiu, perquè comentàvem en el capítol anterior sobre les emocions i l'afectivitat, i veiem al fi i al cap com es van a poc normalitzant aquestes situacions en què elles són d'alguna manera menyspreades, humiliades o forçades, i com després elles d'alguna manera, en aquest cas Daenerys, s'adapta a aquesta situació. Per exemple, després en el cas de Vice, de 50 sombres de Grey, també veiem com d'alguna manera s'erotitza el control, la vigilància, la dominació d'ell sobre ella, del protagonista sobre Anastàcia, i veiem també com es normalitzen aquestes pràctiques d'alguna manera violentes o denigrants per a les dones, i al fi i al cap durant tota la saga es normalitzen i es reforcen aquest tipus de pràctiques en què per una banda es reforcen els rols de dominació i submissió, i per altra no s'aprecia una afectivitat com a tal. Després veiem altres exemples en anuncis publicitaris, que d'alguna manera també mostren als homes com que cosifiquen a les dones. Aquest és un anunci d'una òptica, i realment el que veiem és una xica, solament es veuen les cames, complint amb aquest estereotip de bellesa actual femení, amb tacons rojos, i veiem a baix d'ella un home amb les ulleres que està mirant l'aparell genital femení. Aleshores, quin és el missatge que llança aquesta òptica, aquesta entitat, que a través de les ulleres es poden veure els aparells genitals femenins? Aquest tipus de missatges més o menys directes també estan contribuint a aquesta cosificació de les xiques i a aquesta visió dels homes de que poden tractar i visualitzar d'esta manera a les dones. Després també ho veiem a través de les xarxes socials. Segur que heu vist personatges més reconeguts que a través de xarxes mostren imatges com aquesta, en què apareixen rodejats de xiques, normalment lleugeres de roba o en alguna postura sensual, i que en certa manera també reforcen aquest rol de poder, de privilegi, que el missatge al final és el que poden tindre a les xiques que vulguen, i és un missatge perillós perquè no és això la realitat, no és això el que es vol mostrar, i és important que analitzem críticament aquest tipus de materials, que al final és el primer que ens entra pels ulls, les fotografies, les imatges, aquest material audiovisual, sobretot a través de xarxes, que està molt a l'ordre del dia. Aquests personatges que hem vist, com tants altres, com per exemple, de segur que heu vist o heu sentit parlar de programes com La Isla de las Tentaciones o Gran Hermano o Quién quiere casarse con mi hijo, que reprodueixen aquest tipus d'actituds i també de relacions tòxiques, malsanes, que al final entrem en un bucle i hem d'aprendre a reconèixer aquest tipus
de papers que realment ens creen, ens perjudiquen, no? Tant a homes com a dones, i que al fi i al cap és el que volem canviar. No? És important que vegem referències positives, no? Perquè el missatge final que us vull donar és que el nostre entorn ens condiciona, no? El que vegem i el que es mostra al nostre voltant, al fi i al cap, aquests missatges subliminals van calant en nosaltres i és important fer una crítica i aprendre a identificar-ho i combatre-ho. Aleshores, vos convido a fer aquest anàlisi crític constructiu sobre els continguts o les sèries o pel·lícules que vegeu en el vostre dia a dia i espero que aquesta sessió, aquest capítol, vos servisca per a això. Us convidem a seguir amb el següent.